d'interpretació no clàssica, molt lligada a això, al cinema narratiu, etc, i que busca la veritat, no? Del personatge o la veritat de la interpretació, no? Hi ha un altre tipus d'interpretació lligada al cinema més experimental, sobretot al cinema a partir dels 60s, o alhora cinema molt primitiu, de l'eslàpstic, etc, que busca la bellesa de la interpretació, no? La bellesa d'això, de la combinació, ja sigui dels gestos, de les paraules, etc, no? Que se li fot una mica la coherència o aquesta suposada veritat que existeix en el personatge. I clar, jo estic molt més en aquesta tradició d'aquesta suposada bellesa que busca l'actor a la seva interpretació. Per tant, és essencial treballar amb actors no professionals. El veig molt cansat, en Sancho. Hi ha molta gent que ha treballat així, Pasolini, Hermano Olmi, no? Triaven actors només perquè els veien poc carrers i semblava la manera com gestualitzaven, la manera com deien les coses i tal. Tu ara un moment mires al cel i li dius alguna cosa i veuràs que t'escoltarà. Només demana-li força. Ho he descobert jo perquè, sempre dic, no he anat a mai cap rodatge que no fos un meu, vull dir, no he vist mai ningú ni com m'ho feien ells. Vull dir que jo el que he fet jo ho he inventat, ho he vist sobre la marxa i bueno, he anat mirant el que anava i el que anava més malament i he anat adoptant, no? I crec que si ho he arribat a entendre jo que no soc gaire intel·ligent o que no tinc un especial dot per això, gent que en sap més també deu haver arribat a la mateixa conclusió i crec que devien fer servir les mateixes tècniques, perquè ja em diràs a 4 retrasats mentals per allà a Itàlia o de per aquí, vull dir, no els hi pots pas donar gaires explicacions, no? Vull dir, retrasats mentals en el bon sentit d'aquest, que vull dir, gent que tampoc no allarga gaire, no? Vull dir que fins i tot són incapaços de memoritzar 3 frases, vull dir, per tant, alguna altra tècnica has d'inventar perquè no els hi fiquis amb un taladre dintre el cervell que no tampoc funcionaria.